Hola a tothom, avui anem a veure la funció concatena amb el LibreOffice Calc. Molt bé, què vol dir això, la funció concatena? La funció concatena el que fa és ens ajunta diverses columnes, diverses cel·les amb una mateixa. Per exemple, vaig a fer una combinació en què surti noms i cognoms tot junt. Ho faré aquí al costat. Selecciono aquesta fila, aquesta columna, insereixo una columna nova on anirà tot i aquí vull que tingui aquest format. Cognoms, coma, espai, noms. D'acord? Per tant, m'agradaria que surti, aquí hauria de posar Ferreres, espai, Ferrer, coma, espai, Joan Carles. A veure com ho podem forçar això. Me'n vaig aquí a les funcions, d'acord? Busco la funció concatena, aquí, d'acord? I el que fa és combina diversos elements en un text. I dic que endavant, i ara em diu text 1. Què és el primer que ha de sortir? El primer cognom. D'acord? Després què ha d'haver? Doncs hi ha d'haver un espai. Com que vull que hi hagi un espai, poso cometes, espai, cometes. D'acord? Després d'això, vull que hi hagi el segon cognom, Ferrer. Després d'això, vull que hi hagi una coma, per tant poso cometes, espai, cometes. I finalment, posaré el nom, que és Joan Carles, que és aquesta cel·la. Fixeu-vos que aquí em va donar el resultat. D'acord? Es veurà així. Perfecte. Què passa si jo no hagués posat aquest element d'aquí? Doncs que els cognoms estarien enganxats. Per tant, com que vull que aparegui un espai, he de posar cometes, espai, cometes. Li dono d'acord i ja ho tinc. Una mica més gran perquè es pugui veure. Perfecte. Ara això ho copio i ell automàticament ja m'ha transformat totes aquestes cel·les amb cognoms i noms. Si volgués que quedés més polític no es veiés, senzillament les amagaria, amagar les columnes i ja ho tindríem. Quan les volgués recuperar, les podria recuperar per aquí, dret, mostra les columnes i tornaria a sortir. D'acord? Doncs ja ho tenim.